Hola, què tal? Ja hi tornem a ser, en 7a temporada, programa número 56, en un magnífic espai, com és aquesta casa de la convalescència, i també molt ben acompanyats. Avui estem en companyia d'en Dani Feixas. Gràcies per acceptar la nostra invitació, Dani. A vosaltres. Què tal, com va tot? Molt bé. Aquí a tope. Treballant a tope. Sí, ara ens toca això, amb aquests projectes que hem d'empènyer, a veure fins on podem arribar. En Dani és director de cinema, de documentals, és realitzador de publicitat, té molts anys d'experiència treballant en aquest món, és el fundador d'Astronaut, una productora de contingut digital creatiu. Ell, aquests darrers mesos, darrers 6 mesos, doncs està sent bastant popular pel tema d'un curt que es titula París 70. Començaria al revés de l'entrevista. T'imaginaves que en aquests 6 mesos 47 premis, 60 festivals, tu podies creure? No, home, és veritat que sempre quan fem una cosa volem que ens vagi molt bé, no? O sigui, ja la fas perquè tan bé com pots, perquè funcioni. És veritat que un curtmetratge, la seva, distribució natural, no? Són els festivals. Llavors, les ganes que vagi a molts festivals són les que té qualsevol persona quan fa un curtmetratge, no? Però, clar, que passi això, aquest èxit que està tinguent el curt, això no és controlat, és quan tu treus una peça que creus que ja es pot treure, que està bé i que funciona, però llavors el públic se la fa seva una miqueta, no? I és el públic, i són els jurats, i són tots els festivals, perquè són festivals supervariats, de diferents llocs de l'estat espanyol, que no tenen res a veure un amb l'altre, i que tots aquests festivals li donen un premi, no? En una categoria o en l'altra, no? És un curtmetratge que va arrencar a Benidorm, al Festival Skyline, fa 6 mesos. És veritat que vam començar nosaltres amb la producció, ja portàvem 2 anys intentant aconseguir una subvenció, escrivint el guió, fent tota la que es diu la preproducció de tot plegat, i va ser l'octubre del 22 que es va rodar. O sigui, de l'octubre fins al febrer-març que es va estrenar, va ser com tota la part de producció del curt. Al final, quan pots arrencar, va ser bastant ràpid, 5 mesets o així, i llavors a l'estrena del Festival de Skyline de Benidorm ja va guanyar un premi. I aquí ens vam posar supercontents, perquè clar, el primer festival era un festival dels que es diuen col·laboradors dels Goya, que arreu d'Espanya n'hi ha uns quants d'aquests, i són els que et donen punts per poder després presentar-te als Goya. I a qualsevol curt no es pot presentar als Goya fins que no aconsegueix uns punts determinats en festivals, no? Això és com una lliga de futbol, que va sumant punts. Exacte. Va sumant punts i el campió té opcions. Sí. Hem començat una mica al revés, perquè realment aquest curt és un curt que a més d'un li fa posar la pell de gallina, perquè és un curt que un gran nombre de gent es troba en aquesta situació. És un curt sensible i que realment això fa que segurament tingui més camí, no? Empatia amb la gent, no? Explica'ns una mica perquè la nostra gent ho sàpiga. El curtmetratge parla de l'Alzheimer i parla d'una història d'un fill que cuida la seva mare malalta d'Alzheimer, que és en Jan. Però, sobretot, parla de la figura del cuidador, d'aquest cuidador que pot ser un cuidador de qualsevol malaltia degenerativa, un cuidador d'aquests de fons, i també un cuidador no professional, com en moltes cases. A casa meu, per exemple, de fet, el guió no l'he escrit jo, és un guió que jo vaig comprar fa 2 anys, perquè vaig sentir que la història aquesta m'apel·lava, o sigui, me la sentia com molt pròxima, perquè a casa vam viure una situació molt similar. Però clar, a casa meva hi ha a moltes cases. A moltes cases. Llavors és un cuidador
no professional, com podria ser un fill, com podria ser el marit, la muller que cuida un familiar. I moltes vegades aquests cuidadors, a mesura que va avançant la malaltia, van aprenent work in progress, que es diu, que moltes vegades no estàs preparat per tot el que et vindrà. I quan t'hi trobes, llavors és molt més difícil començar a aprendre, perquè ningú t'ha dit que potser la persona que cuides no podrà menjar, o l'hauràs de dutxar, o t'hauràs de ficar a la dutxa amb ell o amb ella per netejar-la perquè no quedis ben esquitxat, no? O sigui, són coses que molta gent ha viscut. Jo crec que és un tema, a més, que és molt potent perquè molta gent s'hi sent identificada i que moltes vegades està una mica silenciat, perquè és un tema incòmode. No és un tema de moda, no? O sigui, per exemple, hi ha pel·lícules amb temes de moda, que també guanyen molts festivals, i que ara tothom fa el mateix perquè pensen que pot funcionar. I l'Alzheimer és un tema que ja has set sempre, no? És com el canvi climàtic, no? Aquelles coses que saps que cada any van a més, però, saps? Durant algunes èpoques se'n parla, ara, per exemple, ha estat el mes de l'Alzheimer, se n'ha parlat molt, però són temes que d'aquí 2 mesos ja no se'n parlaran més, només se'n parlaran els que s'hi troben, no? I llavors els mitjans ja ho deixen com una mica silenciat. I és un problema. I és que és curiós perquè és una cosa que va a més. Tu parles quan jo ho tinc a casa, el nostre company i amic Albert Baguer ho té, i com ells, molta gent. Quan en parles, doncs veus que hi ha molta gent i, en canvi, el que dius tu, no? Sembla que... És incòmode, és incòmode. És un tema correcte, no? Que fa nosa, no? I dius, no, és la realitat que estem vivint. I fins i tot, això ho parlàvem amb l'Helena, amb l'actor del curtmetratge, l'Helena Hernández, que ell també ha viscut una situació molt, molt dura a casa seva, amb el seu pare, i comentava que fins i tot els cuidadors, moltes vegades, els cuidadors pateixen molt també, perquè l'Alzheimer és una malaltia que afecta també tot el seu entorn, no només el malalt, o sigui, és una malaltia familiar, no? Evidentment. Perquè et canvia la vida. Doncs, fins i tot aquests cuidadors que moltes vegades necessitarien parlar de com se senten, no? A la gent que els coneix o a tot l'entorn els hi fa una mica mandra a vegades fins i tot demanar com va, perquè després, a lo millor, saps, si la gent els hi costa molt escoltar tragèdies i desgràcies de l'altra gent també, volen... Saps que m'entens què vull dir, no? Sí, perfectament. Vull dir que és un tema que a part de... És incòmode, i jo crec que se n'hauria de parlar més, perquè això que dius tu, cada vegada hi ha més casos. Jo no sé per què, però l'altre dia vam estar en una gala benèfica amb els d'ACE, del Alzheimer Center Barcelona, i comentaven que el 2050 es triplicaran els casos. Sí. I suposo que és un tema que la gent cada vegada viu més anys, no? I abans morien d'altres coses. Sí. Però jo crec que és una alarma, és una llum vermella encesa que... És curiós perquè portes molts anys en aquest món, has fet curtmetratges, curts, pel·lícules, etc., de molt nivell, i dona la sensació que aquest, potser pel tema, té més recorregut, fins i tot, doncs, sona moltíssim com a candidat a guanyar els Goya. Tu, que portes molts anys picant pedra, mai més ben dit, com ho valores tot això? Clar. Suposo que és difícil, no? Tant de bo, ara estem de candidats als Goya, estem de candidats als Premis Forqué i esperem que estiguem de candidats també als Premis Gaudí, encara no han sortit anunciats. Però hem d'arribar nominats encara. Ja. Nominats hi ha una mica de recorregut encara. Són 5, hi ha curts molt bons. És veritat que sí, que molta gent ens diu que és un dels preferits, dels favorits, però jo sempre soc molt de tocar amb els peus a terra i dic, ja quan diguin els nominats ja em posaré content. De moment anem fent el nostre caminet per festivals, és veritat que està funcionant molt. Més que altres coses, jo crec que és que guanyen molts premis. Jo sempre, amb moltes feines que he fet durant els anys que porto,
o sigui, han guanyat, de premis n'hem guanyat. Sí, Però és que 47... És una bestiesa. Clar, o sigui, quan vam fer el documental de Liverpool català va funcionar moltíssim. Jo crec que va ser la feina que més gent, coneguts i no coneguts, em van felicitar perquè vaig apel·lar una mica a la seva joventut, no? I sobretot gent de 40 llargs a 60 llargs, no? I el de la Pilarín Vallès també, perquè és una persona que, ostres, és una estimada tot arreu. El documental de la Pilarín, que va ser un any després, va tenir una audiència brutal, sense ficció, però jo crec que va ser el primer o el segon documental més vist de la temporada. La Pilarín és molt estimada i a més es tocava la història des d'un punt de vista que no s'havia tocat, crec jo encara. A la Pilarín sabem molt, però aquesta part com més de família, més d'amics, de la gent que la coneix parlant d'ella, això no s'havia fet. I va anar superbé també, no? Però el curt és una mica diferent. Clar, el curt no s'ha vist per la tele, el curt només ha passat a festivals, però s'ha creat com una expectativa, no? I a més, clar, és que això no n'hem parlat. Jo crec que el que ha passat, que jo no controlava, és que les associacions i fundacions d'Alzheimer de tot l'Estat se l'han fet seu. Jo, per exemple, hi ha la Fundació Alzheimer Espanya o la gent d'AFADEMA, la gent de CEAFA, que són associacions de familiars de malalts d'Alzheimer a nivell estatal. A Catalunya tenim els que et comentava d'Alzheimer Center Barcelona, amb la doctora Boada al capdavant. Tenim l'Alzheimer Catalunya, també són associacions molt potents d'Alzheimer que ajuden els familiars, que veuen en el curtmetratge com una... Això dit per ells, perquè jo també... Com un homenatge als malalts d'Alzheimer i als cuidadors. I als cuidadors. Fins i tot m'han demanat que el volen utilitzar per passar amb cursos que fan, perquè troben com moltes similituds amb la realitat. Ara, la setmana passada vam fer una projecció a la residència del Nadal, aquí a Vic. Molt d'èxit. Que va venir molta gent, que organitzava el Consorci Hospitalari i l'Hospital de la Santa Creu. I una de les coses que es va comentar després entre els professionals, perquè els professionals troben en el curt aquests petits detalls, i van parlar d'una cosa que jo, sí, clar, òbviament, tota la gent del curt podien fer aportacions, però era una cosa tan senzill com parlaven de trucar a la porta, i el cuidador, el fill, que li porta l'esmorzar al matí, a cada plano que entra a l'habitació truca a la porta. I aquest detall que a priori sembla com així gratuït, no? El fill ha de trucar a la porta, no? És una mica, no? Sí. Sembla que potser no entraries directament perquè la porta estaria oberta, no? Però deien que aquest petit detall és molt important, perquè amb un malalt d'Alzheimer, tot i que ja no estigui en plenes condicions mentals, l'última cosa que ha de perdre és aquest respecte, no? Perquè sigui sempre una persona i el trucar abans d'entrar, no? Donen permís, encara que... Molt bé. Doncs això ho van comentar com una cosa superimportant també, no? I en aquests petits detalls, n'hi ha uns quants en el curt, doncs aquí li troben un debat, uns debats que es creen el curt són 15 minuts, però es creen uns debats d'una hora i mitja parlant de detalls, no? Molt bé. Doncs, escolta'm, genial, seguirem l'evolució de tot plegat, però el que està clar és que guanyis o no guanyis, la feina que has fet és excel·lent, la feina ja no en aquest, sinó en tota la feina que estàs fent, i com hem dit abans, és un món dificilíssim, un món de picar pedra, però que ja ho sabeu i ja hi estem acostumats. I ho fem, no? I a més ens ho passem bé. Molt bé, Dani, gràcies i felicitats. A vosaltres, merci. Bé, i nosaltres tornarem. La propera entrevista serà amb una física i meteoròloga. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.